Bé, jo vinc d'una família que potser no han sigut practicants, no? Però bé, la catequesis per fer la comunió, les coses que s'han de fer i ja està. Però jo sempre he estat molt motivada i tenia de saber més i tenia molt interès i pel meu compte sempre he estat d'anar a missa, de preocupar-me, de voler entendre allò que em deien que havia de creure però no ho entenia massa bé. I llavors sempre he tingut aquesta manera de fer, d'anar mirant i anar a veure què és el que a tu et mou a fer les coses. Llavors, en un moment de la meva vida, fa 4 anys que vaig tenir un entrebanc, una malaltia, que en aquell moment tu prens com per què t'ha de passar això, però trobes una resposta, et poses a les mans de Déu i ell t'ajuda a anar endavant i et diu que estic aquí, que estic al teu costat i et faig costat. I clar, també ja fa uns 14 anys o així que faig de catequista i és el transmetre jo als nens el que tu sents. Si tu no ho sents i no ho vius, doncs tampoc et costa de transmetre. I per mi és això la fe, transmetre la meva vida, el que jo sento, el que a mi em fa viure, el que em fa feliç.